L'entrevista política. Bueno, em sorprèn una mica perquè hi ha una de les inversions més grosses dels últims anys, que és la plaça Montserrat, que són 500.000 d'euros en obra. Per tant, em sorprèn aquesta valoració. En els anys anteriors hi havia hagut Casa Puig i Cadafal, però que bàsicament venia subvencionada, però això, la plaça Montserrat es financia amb recursos propis. Per tant, a la plaça Montserrat tenim el projecte aprovat i tenim els diners en el pressupost, per tant, només està pendent d'uns temes administratius. La plaça Montserrat és zona arqueològica, perquè en els anys 80 s'hi van trobar unes restes i per tant s'ha de solucionar aquest tema del control arqueològic de l'obra, licitar l'obra i fer-la. Per tant, no hi hauria cap excusa per no fer-la durant aquest any. Bueno, són 100.000 euros que no hi havien estat anteriorment. Li hauríem de preguntar si s'hauria de fer balanç de la inversió en espai públic que ha fet el regidor Casas en els últims 3 anys. I veurem que és bastant pobre, perquè continuem els únics projectes aprovats que tenim aquest any i que estan a pressupost, que són el que ja dèiem, plaça Montserrat, hi ha el Carrellador, que són 120.000 euros, i hi ha plaça de Vendre, que són 30 o 50.000 més. Són projectes que no ha liderat l'anterior regidor d'Espai Públic, que hagués sigut la seva feina. No tenim, per exemple, els projectes fets de les urbanitzacions. Per tant, si no hi ha projectes, el primer per posar diners en un pressupost és tenir la valoració de l'obra. Per tenir la valoració de l'obra has de tenir el projecte, i per tenir el projecte l'has de licitar, l'has d'encarregar i l'has de redactar. I ens hem trobat els calaixos buits. És una llàstima que s'hagin perdut aquests 3 anys d'inversió en l'espai públic, perquè realment és una de les coses que més falta li fa a Argentona. Hi ha 100.000 euros que no hi havien sigut mai i li hem de preguntar què és el que va invertir ell. De fet, no és ben bé cert, però per exemple en els projectes del Carrellador hi ha tot el clavegram del Carrellador, no es diu clavegram del Carrellador perquè l'ha incorporat, i a la plaça Montserrat hi va tot el clavegram, tota l'aigua potable d'aquest projecte. Per tant, aquestes inversions pot ser que formin part d'un altre projecte global, però hi són.